No ens podem quedar només en una riba, hem de tenir una perspectiva global mediterrània. Compartim reptes i hem de compartir solucions. Necessitem transformar. I necessitem fer-ho, a més, defensant un model de diversitat i de llibertat i de democràcia. Que els nous reptes marcats per l'agenda mediterrània de la Unió Europea són també oportunitats per construir aquest espai integrat, intel·ligent i sostenible amb una vocació de fer un creixement inclusiu. I per això també ens cal no només institucions, no?, i les polítiques, sinó també la societat civil. El compromís de Catalunya amb la Mediterrània ens obre noves oportunitats d'aliances, d'iniciatives estratègiques i de transformació, i no les volem ni les podem desaprofitar pel bé comú, pel bé de les noves generacions. Volem transformar la Mediterrània en polítiques públiques que propiciïn canvis genuïns, polítiques que tinguin un impacte positiu en la salut i en l'educació, en l'economia i el progrés, en els ecosistemes i la biodiversitat, en la cultura i la llengua, en el desenvolupament ple de les persones, en definitiva, en la vida de la gent de la Mediterrània.